Avui us parlem dels grups de converses en català del projecte XARREM. Moltes persones, ja perquè són nouvingudes o perquè després de molts anys busquen una segona oportunitat, tenen l'ocasió d'aprendre la llengua pròpia de Catalunya. Avui us parlem del mètode Kumon. És un sistema que segueix a 48 països del món i que troba el seu origen al Japó. No hi ha proves que aquest sistema obtingui un major nivell, però en tot cas no farà cap nosa. El projecte Explica'm Teixint, del Museu del Tapís Contemporani de Sant Cugat del Vallès, busca un espai còmode i de calma on les supervivents de violència de gènere puguin relacionar-se i passar una bona estona, al mateix temps que aprenen la tècnica del tapís. Avui, per acabar, us parlem de la figura de l'entredor personal, que cada cop té més reclam. La seva missió és acompanyar l'esportista en l'exercici perquè arribi a la meta que s'hagi proposat, motivant-lo i fent que no abandoni a mig camí. Benvinguts de nou a la setmana del Vallès Occidental. Avui us parlem dels grups de converses en català del projecte Xarrem. Moltes persones, ja perquè són vingudes o perquè després de molts anys busquen una segona oportunitat, tenen l'ocasió d'aprendre la llengua pròpia de Catalunya. Gràcies, en part, a grups reduïts d'entre 8 i 10 persones, acompanyats per dos voluntaris. Perquè, com tot, per això mai estan. Aquesta és una de les tantes i tantes sessions dels grups xerrem de converses en català per a persones que el volen aprendre. Hi ha persones relativament no vingudes d'altres països, però la majoria són persones vingudes de la resta de l'estat espanyol fa molts anys. Per diversos motius, en el seu moment no el van aprendre, però ara molts ja no treballen per edat i amb els nets han vist oberta una segona oportunitat per aprendre la llengua pròpia de Catalunya. Els grups xerrem són de 8 a 10 persones, acompanyades de dos voluntaris que es troben un cop per setmana durant una hora i mitja. No fan gramàtica, només conversa, i parlen de qualsevol tema d'actualitat, ja sigui cultura, natura, llibres o fins i tot política. Jo estic aquí des de l'any 2006, estic aquí, i començo a fer xarem l'any passat. I abans estudiava a la Creu Roja, al català, un any, eh? i després estic aquí, per, per fer el xarem? Estic aquí molts anys, 40, 40 i algo, i no parlava català. I, en fi, me van dir dels de cursos, i sí, sí, vinc, llevo dos anys, Voy así, así, y bueno, y estoy muy contenta. Andi María, del Granat, i llevo 40 anys aquí a Catalunya i vinc perquè m'agrada el català i vull aprendre. Els grups Xerrem els organitza la coordinadora d'associacions per la llengua local a diverses ciutats de Catalunya i a Terrassa ho fa en col·laboració amb veu pròpia. Aquesta entitat, creada el 2005, agrupa persones que no han nascut aquí però que defensen que tot nou vingut ha de conèixer la llengua catalana. Aprendre la llengua pròpia del país t'obre moltes portes i tu et sents propi d'aquest país on hi arribes. Ho dient gent que hem tingut també els problemes de deixar la nostra terra, la nostra família, que hem vingut a Catalunya i hem après la llengua pròpia d'aquí. I això pensem que és molt important, molt important perquè sentir-te ja que tu formes part d'aquest país, sense renegar, evidentment, dels teus orígens. Estar en un país i no saps l'idioma que parla és, és una barrera molt gran. Per això la veritat que aquesta iniciativa és una iniciativa molt bona. Eh, hauria entre tots de potenciar aquesta iniciativa perquè la gent arriba i no sabe el català és, és molt greu. Molt, molt, molt important. És molt important, saps? Perquè bueno, quan surt al carrer Bon, jo, jo, puc, parlar jo puc parlar català, si m'agrada. M'entenc bé. Quan anar a, a l'Ajuntament, jo entenc bé el català, jo puc parlar català sense problema. Jo puc llegir, jo escriure i jo entenc uh, molt bé. Que ara ja no tinc... Havia, est... havia anat a la normalització lingüística, però és clar, la gramàtica i coses de sant no. I ara, pues, com que ja no treballo, ni estic Digo, ah, pues ara és la casió i estic molt contenta. No, perquè no no treballava, tothom parlava en castellà i és clar, no he tingut temps. I ara que estic en la tu i tinc temps, pues vull aprendre. No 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 puc parlar català amb els meus amics. Els meus amics sigues parlant en castellà, però a la gent que parla català jo ja practico i parlo català és que han adoptat el català com a llengua habitual en les nostres relacions personals, i això ho fem per respecte al país d'acollida. I això per què pensem això? Perquè pensem que la llengua és el senyal d'identitat més gran d'un país, per tant és la millor manera d'integrar-se. Eh, Potenciar molt el tema de l'idioma, eh, aprenentatge del català, i per això nosaltres com a comunitat musulmana i com president fermem un conveni amb centre de normalització lingüística perquè som sensibles a la, importància de d'aprendre el català. El que m'agrada molt és que quan surto al carrer voldré que la gent parli amb mi català, per això. Però quan surto al carrer, de vegada jo parlo català amb la gent catalana, per ell respon al, al castellà, i aquest no m'agrada aquest grup xerrent ajuda a aquesta gent que ve de fora, sobretot marroquins, la gent immigrada, marroquí, sud-americà, senegalesos, els mateixos andalusos que van venir en aquest temps, ara són avis i ara volen parlar el català perquè es troben amb els seus nets que li parlen el català i ells volen també adaptar-se. Veu pròpia convida els catalanoparlants que vulguin fer de voluntaris del projecte Xerrem que es posin en contacte amb l'entitat. Tots els participants del Xerrem que estan aprenent en català coincideixen una cosa. Insisteixen que no canviem el castellà quan veiem que algú té dificultats amb el català. Per aprendre càlcul i comprensió lectora hi ha molts mètodes. Avui us parlem del del Kumon, és un sistema que segueix a 48 països del món i que troba el seu origen al Japó, on un professor de matemàtiques l'any 1954 va desenvolupar un mètode per ensenyar al seu fill. No hi ha proves que aquest sistema obtingui un major nivell, però en tot cas no farà cap masa. El mètode Kumon és un sistema d'aprenentatge que se segueix a més de 48 països d'arreu del món i que segueixen més de 7.000 alumnes a tot Catalunya. Es divideix en dos programes, el de càlcul i el de comprensió lectora. Es poden fer individualment, tot i que es recomana seguir-los alhora, ja que un complementa l'altre. L'objectiu principal de Kumon és desenvolupar al màxim el potencial de l'alumne, millorant habilitats com la concentració, la confiança en si mateix i l'autonomia. Durant el primer any de la matriculació del nen, el que fem és dotar-lo d'unes capacitats d'estudi perquè després puguin enfrontar-se a un nivell superior del seu currículum escolar ¿vale? i aprendre per si mateixos. El que treballem molt també és l'autonomia, el ritme, la concentració, eh, la motivació és molt important i sobretot la confiança en un mateix. Al Vallès Occidental hi ha 12 centres on s'imparteix aquest mètode, el que fa un total de 1.200 alumnes. Un centenar són de Terrassa. La primera franquícia Cumon de Terrassa es va inaugurar fa 8 anys al centre de la ciutat i per allà hi han passat més de 400 estudiants. La segona, situada a la zona de l'àrea olímpica, fa només tres mesos que va obrir. Cap de les dues responsables dels centres coneixia el mètode i se'l van trobar gairebé per casualitat. Estava mirant de, de buscar una activitat que tuviera relació amb l'educació la, la i que me permetia ser autònoma. I per casualitat, un domingo en una comida, eh, conocí una professora que tenia un centre comú i mai ho havia sentit parlar, jo del Kumon. I això que fem tots, Google, Kumon, tal, i vaig anar a mirar informació. Llavors vaig veure que era una franquícia, i en aquell moment estava a l'atur, bueno, i el que jo vaig llegir em va agradar, i dic, escolta, mi, jo per què no puc fer això, no? Demanaven uns requisits no, per començar a mirar el de la franquícia, que era estar, tenir una carrera universitària, si no ja no pots accedir. Després d'un procés selectiu rigorós i uns cursos de formació força exigents, les formadores estan capacitades per obrir un centre, sempre assessorades per l'empresa mare. El mètode Cumon treballa de forma individualitzada amb cada alumne, de forma que l'evolució dependrà d'ell mateix i de la capacitat de les professores per captar les necessitats i habilitats de cada infant, així com saber-los motivar. Te has de preocupar de observar a tots els nens i de veure com ho fan i de saber... Eh, en què moment tienes que intervenir para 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 ajudar-les a que puguin practicar la metodologia. La família juga també un paper essencial, ja que la constància és clau per aconseguir l'èxit. Doncs el mètode es treballa cada dia de l'any, els 365 dies, es treballa a casa i aquí al centre han de venir dos dies. Aquests dos dies nosaltres doncs, mirem les seves capacitats per saber si han de repetir algun quadernet dels que fan, si pot seguir, si no, veure com s'enfronten a certs conceptes que han de fer. El perfil de l'alumnat és molt divers, des del que té algun problema d'aprenentatge fins al que té altes capacitats i precisa de més nivell del que li proporcionen a l'escola. A ver, hay niños eh, de todo tipo, eh? de todas las edades, a partir de dos añitos... Eh, normalmente vienen los niños que en principio requieren una ayuda, requieren trabajarse mejor la concentración, eh, requieren prestar mejor atención en clase porque, porque no les va bien el cole, eh, no va bien en la asignatura de matemáticas. Eh, luego hay otro colectivo de niños que, que necesitan más porque, porque el colegio no les es suficiente. L'origen del Kumon es troba al Japó, on l'any 1954 un professor de matemàtiques va desenvolupar un mètode per ensenyar al seu fill. Estudiant durant uns 30 minuts diaris, el nen va aconseguir no només millorar en matemàtiques, sinó en tota la resta de matèries. Anys després, basant-se en els resultats obtinguts, es va elaborar tot el material didàctic que conforma el mètode, a base de quadernets de lectura i càlcul. Aquests quaderns estan serialitzats i van augmentant gradualment la dificultat dels exercicis a mesura que l'alumne va assolint coneixements. I després els nens, en la mesura que van practicant, eh, eh, pues milloren la confiança, tenen una base molt sòlida en, en l'assignatura que estan treballant, Están trabajando a diario el hábito y la concentración y todo esto repercute en, en el estudio en general. ¿no? Ellos, los niños, realmente no son muy conscientes de los cambios, pero, pero los tienen y los padres por supuesto se dan cuenta. Saben que daban un problema ho saben resoldre per ells mateixos, amb unes capacitats i unes eines que ells ja saben i ho fan de la manera més ràpida possible i més eficient. No existeix cap estudi que demostri que les persones que han seguit el mètode arribin a un nivell d'estudi superior que els altres. Sigui sí, com sigui, la constància, l'esforç i la motivació no els faran cap nosa per aconseguir els objectius que es proposin a la vida. Un espai còmode i de calma on les supervivents de la violència de gènere puguin relacionar-se i passar una bona estona, al mateix temps que aprenen la tècnica del tapís. Aquest és l'objectiu del projecte Explica'm Teixint, que el Museu del Tapís Contemporani de Sant Cugat del Vallès va tirar endavant fa dos anys, destinada a dones que han patit violència masclista. Tot ajuda, és bona. El Museu del Tapís Contemporani de Sant Cugat del Vallès va tirar endavant fa dos anys la iniciativa Explica amb teixint destinada a dones que han patit violència masclista. És un projecte que no té data de caducitat i es fa amb la implicació directa del servei de la dona de l'Ajuntament i entre tallers. La proposta pretén oferir un espai còmode i de calma on les supervivents de la violència de gènere es puguin relacionar i passar una bona estona al mateix temps que aprenen la tècnica del tapís, que tant s'havia treballat a la casa hemàtica per les seves característiques saber perfectament amb les necessitats d'aquestes dones. La convivència i el treball en comú eh, d'un projecte en comú els pot beneficiar moltíssim per una qüestió de de no... De no de distreure's, de no estar sola i d'intercanviar ens doncs, experiències o opinions, el que sigui, amb altres companyes. És un art que requereix això, molt, molt, molta atenció manual i, i té un intríngulis, trí, diguéssim, tècnic que, bueno, doncs que requereix molta, molta atenció personal. Des del seu inici fins ara, unes 15 dones del col·lectiu No Està Sola han participat en el taller estable que es desenvolupa durant dues hores una vegada a la setmana. És un projecte molt maco en el qual serveix per, per empoderar dones, per, per compartir experiències. No és un espai terapèctic, però en el propi sentit de la paraula, però sí és un espai on, on es pot compartir, on hi ha un espai propi de les pròpies dones, no? on, poden, on poden estar estar allà ja, doncs, tranquil·les, on poden, on poden, a part d'aprendre tota aquesta, aquesta part tècnica, no? doncs poder compartir aquesta part humana. L'organització entén aquest projecte des d'una vessant terapèutica de l'art, un punt de trobada que ha de servir per compartir experiències de vida i reforçar l'autoestima i la projecció personal. Aquestes persones són persones que tenen una, una afectació important de la seva, de la seva autoestima, tenen una, un entorn mm, emotiu psicològic molt, molt, molt afectat, molt danyat per una situació familiar molt, molt intensa, i el que necessiten és eh, reconstruir una mica aquesta, aquesta, aquesta autoestima, aquesta seguretat, aquest entorn afectiu. I nosaltres, com a museu, els podem oferir un entorn agradable, un entorn creatiu, en el nostre cas relacionat amb la amb la amb la creació tèxtil de fet, l'objectiu del museu és democratitzar l'art i la cultura. Els seus responsables pretenen que els museus siguin una eina capaç de transformar la societat i millorar-la, i és per això que no cesen en la seva intenció de buscar propostes socials diverses. Hem començat fent projectes com el de fer un museu amb persones amb discapacitat i en un punt vam pensar doncs, que, que podríem ajudar persones, en aquest cas doncs, dones que han patit eh, episodis de violència, a que acabessin d'empoderar-se. De, de, fet, ja elles ja estan en un procés de, de cura, estan rehabilitades, estan fortes, però volem eh, seguir ajudant-les perquè acabin de trobar el seu espai i acabin de sentir realment de sentir-se com, com mereixen sentir-se fortes i, i, i valentes en aquest cas. Periòdicament es fan accions puntuals de portes obertes i tallers monogràfics on es convida tota la ciutadania a veure el que fan. 200 persones han participat ja en els darrers dos anys en algunes d'aquestes sessions que serveixen per fer pedagogia. Per nosaltres és, és clar, és visibilitzar el tema de la violència. O sigui, la nostra associació va néixer en aquest sentit, no? en el sentit de visibilitzar, de, de fer consciència social a la resta de la ciutadania de que el problema de violència ens afecta a tots i a totes. No? I, i explicant-te així, visibilitza això per la qual cosa ens dona, ens dona un motiu per, per explicar a la gent que la violència ens afecta, ens afecta a tots. A través de l'aprenentatge de l'art tèxtil i sobretot de l'ofici del teixint, es busca també que aquestes dones puguin trobar noves sortides professionals i socials a les seves vides. Aquesta és la pretensió que es té des de l'Ajuntament no han teixit mai, doncs poden aprendre una feina, o arribar a ser monitores del museu, o arribar a ser alguna cosa amb l'àrea textil, no solament la cosa manual, sinó la cosa també de terapèutica, i per tant els hi suposa doncs, estar allà una estona eh, parlant dels seus problemes, veient doncs, la persona que els guia doncs, que no solament elles tenen aquest problema, que hi ha gent en positiu, sempre en positiu, que se n'han sortit, i per tant els hi suposa unes eines per tirar aquesta vida endavant. Dos anys després del seu naixement, l'objectiu és ara dotar d'estabilitat la proposta, fer-la créixer i treballar per a la inclusió laboral i l'empoderament econòmic que necessiten les usuàries. S'entén que, per sobre de tot, la lluita contra la xacra de la violència masclista no es pot aturar mai. I avui, per acabar, us parlem de la figura de l'entrenador personal o personal trainer, que cada cop té més reclam baixar el pes, una vida més saludable o preparar-se per una cursa. Cadascú té el seu objectiu per buscar els consells i l'ajuda d'un entrenador. La seva missió és acompanyar l'esportista en l'exercici perquè arribi a la meta que s'hagi proposat, motivant-lo i fent que no l'abandoni a mig camí. Què tal, Saúl? Molt bé. Com va? Bé, bé. Tot bé la setmana? Sí, sí. Rúling, piscina, tot bé? Tot bé. Sí, doncs no, tot sí, bé. aquí ara, eh? Ara? A dar-li canya, vamos. Sí, Som-hi. El Saúl porta una vida molt sedentària. Els seus intents d'anar al gimnàs han estat constants, però mai ha aconseguit ser regular. Amb l'Alberto, el seu entrenador personal, ha trobat el company perfecte per canviar l'estil de vida. En mi casa lo que necesito es una cuerda, una cuerda que me vaya estirando porque yo no tengo esa constancia y lo he encontrado. O sea, el WhatsApp de... si me toca ir a nadar, el WhatsApp de por la mañana... Ha sido a nadar o venga ánimo, ese lo, lo encuentro. O cuando vengo aquí y, y, y algo... siempre hay ejercicios que te gustan más o ejercicios que te gustan menos. En aquel que te gusta menos siempre está venga detrás. Un... Eso en un gimnasio no lo encuentras. Com ell, cada cop són més les persones que busquen un entrenador personal. Baixar de pes, tonificar-se, preparar-se per una cursa... Cadascú té el seu objectiu. Des de gent que es vol preparar per una carrera, o gent que vol baixar de pes, o gent simplement que, que, que vol canviar l'estil de vida a un estil de vida més saludable i que necessita algú que l'assessori, que li fiqui un plan d'entrenament, un, uns dies, una rutina, d'acord? I sobretot, sobretot el que, el que a, tothom, a tothom li costa més és, és, és el poder que, que, és a dir, el poder fer-ho, el tenir l'obligació de venir... Un entrenament personalitzat té molts avantatges en comptes de fer exercicis en un gimnàs o en classes grupals. Fer activitats adaptades a cada persona, al seu cos, als seus gustos i a la fita que es vol arribar és la millor manera d'aconseguir els màxims resultats. La gent aquesta que, que, que vol fer un canvi a la seva vida en el sentit que està fart de seguir una monotonia, de, de sempre el mateix, de que sí, vaig al gimnàs, però no... no no trobo els resultats que, que jo voldria, m'esforço però no ho aconsegueixo. La gran majoria, per no dir-la tothom, eh, acaba contenta i acaba, sobretot, veient que ostres, aquest treball eh, té, té els seus fruits i, i, i si no es fos amb un entrenador, potser no, no, no arribaria a aconseguir aquestes coses. Els resultats d'aquests entrenaments es comencen a veure de forma gradual i depèn de cada persona. Que no tothom millora de la mateixa, a la mateixa velocitat. Si hi ha una bona freqüència d'entrenament i, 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 ens portem bé, i ens portem bé, eh, el, el, el poc, el poquet, s'ha començat comença a s'ha comença a notar. El que passa que també depèn de l'objectiu que, que ens volem ficar. De vegades és un procés lent, segons on es vulgui arribar. Es necessita implicació, constància i voluntat. De vegades costa i aquí surt la figura de l'entrenador. Ell es converteix en el company ideal en l'entrenament i a través de la motivació ajuda a no abandonar. La motivació és, és, és un de, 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 dels grans aspectes. I ja no només una, la motivació d'una classe en general, sinó la motivació perquè dintre d'un exercici a l'esportista no, no, no li surti i tu estiguis allà, vinga, tornem a començar, va, som-hi, eh, això no és res, va, va, i, i que ell vegi que, que, li va sortint, no? I després ja la classe de motivació, la globalitat seva, no? Doncs avui hem aconseguit això que la setmana passada, fa dues setmanes, doncs no ho vam aconseguir. O, o, o ja estaves fent això i, i ja estaves cansat i ho vam tenir que de deixar. Doncs això es treballa molt i és un, és un pilar bàsic per, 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 perquè l'esportista vagi millorant i, i, i sobretot s'enganxi i es pugui treballar molt i molt a gust. La millora diària que veu la persona fa que s'enganxi a l'entrenament i a l'esport. Lo que podia fer la primera sessió no la, o sea, ahora la mejor la doblo i entonces esto te va picando un poquillo. T'acabes enganxant, t'acabes enganxant I a, la, i a la vegada si estàs veient resultats és la fórmula, la fórmula perfecta. Però com aquella persona ha, ha aconseguit o el sea, que, no lo que no estava no buscant no. realment o, i que estava tan desesperada en un principi que no sabia com fer-ho, això aporta molt però la millora no només es pot veure en l'aspecte físic o en la salut el salir d'aquí salir contento el ver que es, de hechoò és una meta que bés tu que la vas a aconseguir i que la està consiguiendo poc a poco entonces sales contento Eh... Esto lo, lo transmites en tu día diaria. L'entrenador s'adapta als horaris de la persona o fins i tot va allà on el client vulgui entrenar, a casa seva, a un gimnàs o a la platja, com és el cas del Josep. Ell va buscar un entrenador personal per enfortir els turmells, ja que sovint pateix lesions en aquesta zona. Coses per millorar els meus turmells, ho he fet any rere any i, i mai han funcionat massa. Però bueno, amb els entrenaments que estem fent amb l'Albert una vegada a la setmana em noto molt més segur els, entre, els entrenaments, noto més força els turmells a les cames, i per ara no ha tornat a recaure. S'aprofiten els elements exteriors per dur a terme aquests entrenaments específics. M'agrada l'estil d'entrenament que estem fent perquè estem fent un entrenament molt dinàmic, combinant exercicis, sobretot de cames, que és el que, el que pitjor tenia. Estem combinant cames, amb propriocepció i una mica de tren superior també per no descompensar els músculs. I bé, m'agrada bastant perquè a més ho estem fent quasi sempre a l'aire lliure, que per mi bueno, és un plus, per mi aporta, aporta qualitat. Fora o dins, els entrenaments comporten molt d'esforç, però un esforç que al final té recompensa. Els entrenaments són bastant durs. Jo bueno, també és el que li va exigir una mica, que fossin durs, però però bueno, estic satisfet, són molt durs, suem, patim, faci fred o vent, però, però molt bé, ens ho passem molt bé. Perquè un entrenador personal és el millor aliat per fer esport i superar-se un mateix. I fins aquí la setmana del Vallès Occidental. Esperem que us hagin agradat, com sempre, els nostres continguts i us esperem la propera setmana amb més i millor. Gràcies i fins la setmana vinent.